Sé que allò era una casa de pagès i aquella casa l'amo l'havia donat pels de Santa Coloma per fer d'això dels avis. I llavors van fer un canvi i això ho van fer per l'ambulatori, però jo no vaig sentir mai que fessin hagut manifestacions i d'això no. Jo no ho vaig sentir. Sí, i la meva dona una mica més li trenquen l'esquena. Sí, perquè va passar llavors el moviment que hi va haver-hi de l'ambulatori. Entens? I ella estava amb la nena a casa sa mare i clar, va haver-hi tota aquella manifestació i es va trobar al mig del fandango que venien cap aquí. I va ser grossa. Jo la veritat és que jo amb això no m'hi havia posat gaire, perquè jo havia passat la vida treballant com a dit. Però sí que recordo que jo per l'ambulatori hi havia hagut garrotades i portes i ferits i... Ara, jo anar-hi, doncs la veritat és que no. Home, és que hi va haver una manifestació perquè aquí a Santa Coloma estàvem molt malament d'ambulatori. I esclar, ja saps tu que aquestes coses no es logren si no hi ha una moguda de la gent. I hi va haver-hi una moguda, però va ser tant que van tenir que venir tanquetes i tot de Barcelona. I sí, hi va haver unes destrosses i apallissar a tothom que podien. Però a raó d'això es va construir l'ambulatori. O sigui que, malgrat tot, va sortir bé. L'any 75 va morir en Franco i sí, quan va morir en Franco la gent es va posar contenta. Molts sí, ja era hora que renies aquest paio, i molts no, perquè molts en l'època d'ell van fer molts païs. I molts deien que era hora que els havia fet mal a la família. Però sí que me'n recordo que llavors es va dir allò d'en Franco, que va sortir aquell home anunciant per la tele que el caudillo havia mort i tot allò. No, llavors anem a dir, va ser, uns anys, que per exemple era fotut, perquè anem a dir, eres un rojo, entenc el que vull dir. Però després quan va morir el que el va substituir Vic, que no era jefe d'estat, però encara es va posar més contenta, perquè amb aquells els hi tenia por encara, la gent. No confiaven en ells. A pesar que en Franco fos el que fos, aquests altres eren més dolents que ells, perquè en Fraga i aquests jo els hi considero més dolents, són més malparits, han fet coses a l'esquena d'aquell altre. Aquí no, aquí la gent tenien por, anaven pel carrer aquí, cadascú anava al seu i no s'hi posava. I el que s'hi posava, aquí el que s'hi posava nano, la cagava. Les primeres eleccions van ser el 75, no? Allà on treballava hi havia un company que era socialista i jo tenia molt interès en veure com anaven les votacions, perquè mon pare m'havia explicat el del Puigcerazo i tal. I li vaig dir, escolta, què puc fer per anar? Diu, doncs vine com a interventor. I vaig anar a un col·legi que hi havia allà a la vora del camp de futbol antic de la Gramenet, i vaig anar com a interventor. I sí, hi havia certa tensió perquè hi havia uns, allò on era Aliança Popular, i aquells havien anat cobrant. I hi havia un comunista que els deia el nom del porc, que no tenien vergonya, que això s'ha de fer altruistament i no cobrant. I jo pensava, a veure què passarà. I no, vam acabar, vam fer el recompte i tot, i va acabar bé, però hi havia aquella mica de... a veure si pel carrer ens atacaran o què, però no, va anar tot bé. No me'n recordo gaire, de la primera vegada, però no me'n recordo gens d'això. Anàvem a votar, però no... Anava a votar, però no sabia jo res de res. Per què era? És veritat? No me'n recordo perquè no vaig anar, això que no hi vaig anar. No vaig votar. Jo sé que votis o no votis, fotre el que es dóna la gana, ja veus que està passant ara. Esperaven una cosa, però no ho sabien.
una millora, però no sabien què seria aquella millora. La democràcia és un canvi. On arribava la democràcia em sembla que encara no ho sabem. Em sembla que es va per millor, però jo, des del punt de vista meu, és que el jovent no sé quan explotarà. Explotarà sí, perquè té que explotar, però no sé quan. Aguanten per mi una mica massa. No, aquest canvi de règim amb esperança de millorar, que es pugui igualar més la cosa. No m'entens? Jo t'haig de ser franc. El ric es pot fer ric. No, ja ho és, però ara com més temps és broma, i ells fan el mateix. Si no hi ha feina, el treballador és mort. L'últim rosegó de pa serà pel ric, mai pel pobre. O sigui que tu has de mirar de que no t'explotin, perquè no s'han d'enganyar que el treball és una explotació. És que em passen a mi que jo soc completament apolític, Soc apolític perquè la vida no m'ha donat mai allò de dir una via de dir, ostres, tinc que creure en un polític. No. A mi l'únic que tinc, jo anem a dir, quan anava a l'Ajuntament hi havia el Rai, el mestre que tenia, i sempre ho deia, que amb la política es tenia que ser local, perquè la política és pel que fa la política. Tot el més són comparses, i els polítics anem a dir sempre buscant el mateix, el seu benestar i cuqui palomo, i fora escrupolós. No sé què va passar, que van fer com una manifestació, que volien treure la cultura, em sembla que hi van haver tiros. Sé que va passar alguna cosa, però com que jo tampoc no hi anava, sé que va passar tots els de la falange, anaven allà i sí que hi va haver jaleo. El van llançar i van vindre, no sé si dir-los fatxes o què, però van vindre i un d'ells, un de petitet que està retratat en diaris, va treure una pistola i va començar a fotre trets a l'aire, però al final es va enderrocar el monument aquell i es va aconseguir. Va haver bastant follon aquell dia. I ara es continua fent el mateix. O sigui que els governants sempre han anat de cara a la pela. Sí que han fet coses que han millorat, no ens hem d'enganyar. Que si diguéssim que no, és mentida. Però, a base de què? Sempre de cara a la passeta. Ara l'euro. Abans i ara encara més. Abans potser encara ho respectaven, però ara no, ara tots ho venen. I si no, mira, de seguida diuen, està afectat, au, aquella casa s'ha de tirar. Això tampoc. Perquè el poble ha canviat molt, molt, molt. Una vegada que a Franco va dinyar. Canvia molt, sí. Molt, va canviar molt. Van començar a fer pisos, i ara en pocs anys han fotut un mar de pisos nous. En pocs anys. Franco va morir en 74, I des d'ara fins ara ha canviat molt. Cases velles, han fet noves, tot a terra. Aquí no hi ha ningú sentiment de res, ja tothom... Perquè, esclar, com que els que van venint, també si són alcaldes o si són els que siguin, no ho han conegut ni ho han viscut, doncs a ells tant se'ls en dona, m'entens? Clar, el mateix que els alcaldes, tots en calés. Ara, mira, aquesta obra, permís per fer aquesta obra. Va, estaven cap aquí a la butxaca i va fer així,
Sí, per dir que, mira, ara aquí mateix la calle està al carrer Santa Coloma, on vivia jo. Al carrer Santa Coloma, allò hi havia la Torre de l'Obat, igual que aquesta d'aquí d'en Badia, i aquí va agafar el senyor Blas Muñoz, que és l'alcalde de Santa Coloma, va agafar, no es podien fer per els edificis, perquè anem a dir tot això, anem a dir aquest litoral, no es pot, anem a dir aixecar edificis, en canvi ell, com que era l'alcalde, ho va fer. És clar que em recordo, jo que a la meva època hi havia, en Badia, a la meva època, en Font, després d'en Font hi va haver, jo hi vaig aconseguir 4 alcaldes a Santa Coloma, 5 alcaldes, 5, que ara sí. Aquest del Blas Muñoz, que aquest, cuidado. Mira, va vindre, no sé quins anys va vindre, 60 o abans, dels 60, i ja li deien el paletillero. I aquest, mira, no sé com es va enxufar a l'Ajuntament, cau. Allà es va enxufar i apa, vinga a fer pisos, vinga a fer pisos. No, no els hi en fot tot. I espera't. I espera el que veurem. Sí, és per millorar, diuen. Però jo només veig que com anem amb excursions a pobles de fora d'aquí, el casc antic és el que tenen més conservat, que no deixen fer res, conservat, i que no deixen fer obres, ho conserven. I aquí el casc antic el que volen fer primer és tirar-ho tot a terra. Això és el que a mi em sap greu. No, ni respecte a l'antiguitat, ni respecte a res. Aquí van tot només a pujar i a guanyar quartos i a fer malbé-ho tot. Aquestes coses, si els hi antoja de trallar un arbre centenari o el que sigui, el tallen. Vull dir que no s'estan de res, no respecten res. Sí, però si ells volen i s'hi posen, en aquella casa i l'Ajuntament ho fa tirar. Ho fan treure i ja ho a fer pisos. Si una cosa antiga la foten a terra. Això d'aquí és antic. Això el dia que els collons estaran a terra. Tot això d'aquí, aquest tros d'aquí fins allà a la farmàcia, tot això és antic. Doncs ja t'ho dic, de cara a la pela, clar, no van per millorar. Que sí, evidentment es millorarà. Però no ho fan a canvi de res. Fan el que volen. L'Ajuntament, clar. La pela fa obrir els ulls a tothom. Els alcaldes i els exalcaldes i tots els que hi hagin. Això fa obrir els ulls a tothom. De blocs, de pisos, però molts encara en faran. Per la Ciutadella també en volen fer, volen obrir un carrer. És que no paren. Un pam de terreno que hi hagi, allà faran un cicle de blocs. No, perquè mira, vam tenir fa uns 10 anys o així, va haver una reunió a l'Ajuntament que van fer el pla, el PERI 2, d'aquí, el casc antic, i no vegis. Allà on veien un pati volien que anés a terra. I a mida d'anar fent escrits i protestar, doncs, anar retallant. Però allà on veien una mica que es podien aixecar pisos, fora, i ràpid. O sigui, això no és especulació. Tot allò va a terra, i mira si fa danys. Amb el que els hi va costar als pares de la Milagrín quan van venir del poble, doncs allò els hi tiren. Aquí el que volen fer, doncs mira, va venir un senyor, no diré noms, particularment, que ell fa uns planells i vol fer, llavors ho presenta, l'Ajuntament sigui aprovaran o no, llavors buscarà la promotora, que ja em sembla que la té, i volen fer tot aquest contorn d'aquí, pàrquings, una placeta aquí entre la Ciutadella Alta i la Baixa, no, entre l'Alta i el carrer Major, Santa Coloma, i llavors, clar, edificis, de lo més antic que hi ha a Santa Coloma. Sí. No van fer res aquí. Aquí no van fer res. Aquí no ho veus, això era un monument nacional, safareig, ho van fer una plaça, això que van fer una reunió allà a Valldovina, i van dir que deixin els safarejos. Hasta volien fotre els safarejos fora. Jo crec que aquí, de lo que hi havia antic, no han deixat res. Salvatges. Si tot arreu... A veure, els pisos, sigui Santa Coloma, sigui Barcelona, sigui on sigui, valen el que cobren. És impossible. O és que diuen que el sol no n'hi ha i s'encareix. Mentida, aquí és, i el sol aquest no s'encarirà. Una especulació.